Bé, em fa especial il·lusió que avui estigueu aquí al Parlament. Cal posar en valor, jo crec, també aquesta capacitat de fer xarxa. Crec que és important que en el món rural, i més amb aquests problemes que heu identificat de transport i de possibilitat d'arribar i accedir a diferents indrets, doncs que hi hagi aquestes sinergies i aquesta capacitat de fer xarxa entre aquestes 134 dones, i aprofito també per fer una demanda al govern de continuar extenent aquest projecte no només a les Terres de Lleida, sinó a tot el món rural de Catalunya. Doncs impulsar mesures legislatives que facilitin la resolució de casos tan justos i de justícia social com els que heu explicat. Sí que hi ha una part que podem dir que és dels ajuntaments, però com que estem parlant d'ajuntaments petits, hem de facilitar la vida també als ajuntaments petits. Per tant, jo crec que és el Parlament qui pot impulsar les mesures legislatives perquè els ajuntaments ho tinguin més fàcil i, si més no, facilitar els recursos amb una de les opcions que pugui ser l'Estatut dels Municipis Rurals, a altres possibles compareixences, i ho deixo també a vostra disposició perquè pugueu sol·licitar-ho. Ens comprometem, per tant, a dur a terme aquestes iniciatives parlamentàries. En el cas que ha comentat la companya Maite Saiz, també farem arribar amb una proposta de resolució que es puguin redactar aquesta normativa europea i obrir noves línies d'ajuts que puguin anar per afavorir aquesta construcció tan necessària, i més en un entorn de canvi climàtic com el que estem.